La ciutat té els carrers, la plaça on he viscut, plaça del rei o també meva, plaça on he viscut i visc, plaça, plaça entre les places, triada. Hi passen vianants diaris, són premsa de pàgina oberta, on hi llegeixen les pedres. Sí, ara llegeixen les pedres. Ulls serens d'aquelles, adverses a la carn i al moviment, les pedres. Veus de pedra, silencis que no sempre arriben, magnànima plaça de duresa, palmell obert de pensaments que volen, amagatall de tantes coses que voldríem saber i veure, ocultes. Plaça de grandeses, grandesa de nom sense nom propi. Ells passen, miren, ignoren, s'interessen, fotografien, talaia de fonaments d'un poble, habitacle de prínceps, mandarins romans, intueixen rovell de l'ou de la llei que prem el cervell dels pobres. I passen moments a cel obert, ignorant la justícia, injustícies, com ara, tolerades d'altres segles. Si no, com es construeix una plaça de museus i esglésies? Només un fil de llum blanca. Amor gitano. Vull pujar en aquell terrat, en el meu barri de gitanos, gleba de pell morena, on les guitarres fan escacs i sardanes. La veu del gitano plora sobre la pedra que travessa. Amors trencats en la branca pugen els plors com els arbres. Crida com un boig a un cel desert d'estrelles. I ella que no me quiere, ¿por qué no me quiere si yo aún la quiero? El gitano, partit per la tenebra, arrenca la força al mar i a la terra perquè ell el senti o s'encenguin aquelles parets en flames. Fugen les flors de la lluna en sentir-lo i comença el combat de llances. Creix l'amor i les punxes i s'esgarren crits l'aire. Mentre dorm el veïnat, aquell gitano enclava els gemecs com si mals a les campanes i encara, a cada tarda que toquen, s'omple la plaça de pendons negres. Aquells senyals saben, fora d'hores i de llums que callen, que allí va plorar d'amor un home, ara que ningú plora, i de pena, aquella nit blanca, de pell morena.